càmping, sobretot a comarques gironines, és un dels actors o dels factors econòmics més importants d'aquí, de les nostres comarques, i per tant, des del govern l'únic que puc dir és tot el nostre recolzament que el sector segueixi sent pioner amb, com dèiem, amb digitalització, amb sostenibilitat, amb els temes de l'aigua, que tanta feina han fet, i per tant només agrair-los tota la feina que fan, que són un mirall en el que ens volem reflexar des del govern, i agrair-los tota la feina que han fet a comarques gironines. Des de l'Associació de Càmpings de Girona s'hagi proposat Sant Pere per allotjar i hostejar el que és el Giron Càmping, per nosaltres va ser ja en el seu moment una bona notícia. Jo crec que també reflexa una mica el potencial que tenim de càmpings a Sant Pere, aquests càmpings que tenim a Sant Pere de l'ordre de 8.000 places d'acampada o similar, l'entorn que també tenim, l'entorn natural, molt joiosos de poder haver tingut aquesta oportunitat de fer el girocàmping aquí a Sant Pere Pescador. Des de l'Associació de Càmpings de Girona estem molt i molt contents de com ha anat aquest congrés. Aquest congrés el que demostra és que aquest projecte del girocàmping, que estem ja en una 6a edició, està plenament consolidat i que és el congrés de referència al sector turístic a les comarques de Girona. Això és molt important, perquè és un congrés que treballa sempre amb temes d'actualitat i amb molt de projecte de futur. El turisme en aquest moment o és sostenible, digital i sobretot desestacionalitzat o no serà. Han sigut 53 anys de dedicació al càmping i, per tant, que els teus col·legues et reconeixin això, realment ha sigut molt maco. Com he dit, és molt emotiu perquè el que representa el sector del càmping, el senyor Sunyer, va ser un referent, i tenir l'honor que em donguin aquest primer premi m'ha fet molta il·lusió. A partir d'ara, referencial a nivell professional de tot el sector, per tots els professionals que hi ha a darrere, que el reconeixi, està molt bé també.